Són els membres de l'Arca de Noé, una associació creada per Santiago Rossinyol en la qual tots els membres tenen nom d'animal. El tòtil, el llangardaix, l'ave de fuego i l'os bru, amb 150 socis més, es troben per celebrar el sopar d'aniversari, el pinso, com ells l'anomenen. L'Arca de Noé, com moltes coses o festes tradicionals i populars, doncs neix després d'una xerrada. Santiago Rossinyol estava malalt, va rebre la visita del seu amic Joaquín Ciervo i va animar-lo una mica, ja que estava també molt moix, allò deprimit i tal, li va dir, escolta'm, per què no muntem una associació? Tu ets el Rossinyol, jo sóc el Ciervo, que tots tinguin nom d'animal. El sentit de l'Arca de Noé és el mateix que va tenir al principi, que era una filosofia de reunir-se amb gent, passar-s'ho bé i riure. Els socis de l'Arca es coneixen pel nom d'animal, no pel nom de persona. Ens trobem pel carrer un bon dia i saps que tu ets la Fura i dius adéu Fura, però no saps qui és, ni què fa, ni a què es dedica. Això no és important. L'important és quan estàs a l'Arca i ets animal de l'Arca. L'Arca de Noé participa activament en la vida ciutadana de barcelonina amb l'organització d'activitats culturals, com l'Home dels Nassos, els Tres Toms de Barcelona o els Premis Periodístics Pantera i Gazela. El sopar del 88 aniversari, que va servir també per celebrar els 154 anys de Santiago Rossinyol i el centenari de Can Soteres, va acabar amb l'himne oficial de l'Arca de Noé cantat per tots els assistents. Hem vingut a fer l'animal.